al Café de Manan. ¡Hola! ¡Hola! ¿Cómo estás? Quiero ver el precio. ¿Ningún sabéis? ¿No? ¡Hola! ¡Hola! ¿Qué es por informar? ¡Hola! Ostres, des d'allà tan amunt ella tampoc no els veu? Que estrany! Ai, és que avui em fa tanta il·lusió i tinc tantes ganes que ja siguin aquí. Porto tot l'any esperant aquesta nit. Ai, quina nit tan i tan màgica! Avui m'han dit que tot és possible. Es fan realitat els somnis, els desitjos es materialitzen i l'alegria és a totes les cases. Ai, l'espera se m'està fent eterna. És que em sembla com si el temps no passés. Qui sap, fins i tot aquesta nit podem viatjar en el temps? Bé, de fet, la d'avui diuen que és una nit tan i tan màgica que crec que fins i tot pot passar que el temps s'allargui com un xiclet enganxat a la sola de la sabata o s'escurci com una panerola quan s'arronsa en tocar-la. Jo vaig
ha una nena, també. Antoni, has vist el meu fanalet? És hora d'encendre el que avui ja venen els Reis. Oh, no el trobo! Estan buscant el seu fanalet. Vosaltres ja teniu el vostre punt? Que estrany. Ja fa anys que no hi viu ningú aquí. Qui deuen ser aquests pailets? Eps, vosaltres? Sí, vosaltres, qui sou? Jo sóc l'Antoni, qui és? I jo sóc l'Anna, qui és? Ah, són l'Antoni i l'Anna, qui és? Vivien aquí fa molt i molt temps, cap a finals del segle XVII, abans que el castell fos de la família Sicard, i molt, molt abans, doncs, que el castell fos, com és ara, de tots i totes vosaltres. Llavors, el castell lluïa ben diferent que ara. Tenia dues escales davant i encara no tenia merlets. I a la vila no hi havia carreteres ni edificis de formigó. Bé, gairebé tot eren camps i la gran majoria de gent es guanyava el pa treballant la terra o la mar. Cada any, en aquesta data assenyalada, els Reis cavalcaven també fins aquí. Sí, la gent de Vilaseca, sempre tan col·laboradora i solidària, feia mans i mànigues per acollir com calia els Reis d'Orient i els seus patges. Fins i tot, aquells que disposaven de carro, de bon matí, a l'hora d'esmorzar, es trobaven per engalanar-los i deixar-los impecables, ben guarnits i a disposició de ses majestats d'Orient, perquè aquests fessin el repartiment dels regals que els nens els havien demanat uns dies abans a través de les cartes. Espero que em portin aquests llibres d'aventures que els vaig demanar. Doncs jo friso per veure si em portaran la pilota. Ho vas escriure bé a la carta, i tant! I sí, com també vosaltres vau fer el dia 26 de desembre, l'Antoni i l'Anna també feien saber als Reis el que volien en forma de carta. Aquell dia es reunien l'Antoni, l'Anna, l'Isidre, la Pineda i tots els nens i nenes de la contrada amb les seves famílies. Carta en mà i carregats d'il·lusions i somriures, entregaven els seus desitjos als emissaris dels Reis. L'Isidre era el fill del pagès que els venia les olives per fer l'oli. Aquest any s'havia demanat un cavallet de fusta. I la Pineda, la filla del pescador a qui compraven aquelles orades tan bones, s'havia demanat una canya per anar a pescar amb el seu pare. Tots quatre s'ho passaven d'allò més bé fent castells de sobre la platja o jugant a saltar corda amb una d'aquelles cordes que el pare de la Pineda els donava per jugar quan jo no les necessitava per la pesca. Has agafat la corda que ens va donar el pare de la Pineda? Sí, aquí la tinc, a punt per quan vinguin. Vosaltres ja els heu vist arribar? Sí? Doncs jo encara no els he vist. No ho sé. Potser ja deuen ser a prop, molt a prop, a punt de sortir pel balcó. A veure, a veure, a veure si els sento. A veure... Em sembla que ja són aquí, a punt per sortir. El rebem amb una gran benvinguda. Surten els patges. Majestats! Un cor aplaudiment pel senyor alcalde, el senyor regidor i ses majestats, els Reis d'Orient, que ja són aquí!
als nens i nenes i a les seves famílies, als seus pares, a les seves mares, als seus avis, a les àvies, als tiets i a les tietes, als que sou aquí, als que esteu venint, als que esteu esperant a casa a que els reis vinguin i us ajudin a estirar la corda. A tots ells, benvinguts les majestats. Rei Malxú, rei Gaspar, rei Baltasar, benvinguts a Vilaseca. Moltes gràcies per estar aquí, moltes gràcies per la vostra generositat. Per nosaltres és un gran honor, com cada any, rebre-vos amb els braços oberts. Un fort aplaudiment per les tres majestats. Esperem que la mà i la Gia hagin fet bona feina i us hagin fet arribar bé, fàcil, com l'any passat. Enguany, les majestats, els nens i nenes de Vilaseca també s'han portat bé. Crec que els hi heu de portar molta il·lusió, molts regals, tots aquests desitjos i coses que us han demanat aquestes setmanes. Perquè els nens i nenes de Vilaseca us heu portat bé, oi? Sí o no? No sé si us han escoltat massa. Us han escoltat massa? Bé, potser els nens els han fet enfadar una mica els pares, però no els heu de tenir pas en compte. Perquè ser entremaliats també forma part de ser nens. I vosaltres no teniu cap tipus de rancor en aquestes coses. Veritat, les majestats? Us demanem que la majoria de desitjos que totes aquestes setmanes els nens i nenes de Vilaseca us han traslladat per cartes es compleixin i que la vostra alegria pugui entrar a totes les cases, a tots els pisos i a totes les llars de Vilaseca. És per això que el nostre alcalde us entregarà les claus de la nostra ciutat. Majestats, aquesta és la clau que obre la ciutat i totes les cases. Desitgem que no us en deixeu cap i que la vostra estada entre nosaltres sigui del tot satisfactòria. I naturalment, que torneu, com sempre, i per tant que tingueu una bona i màgica nit que protagonitzeu ses majestats, amb els nens i nenes esperant amb delit a casa seva, acompanyats de les seves famílies i sobretot que tinguem una bona nit de Reis, un bon any i fins sempre. La clau! Missatgers, feu custòdia d'aquesta clau. Bona nit, Vilaseca! Moltes gràcies, senyor alcalde, senyor regidor, i a totes les persones aquí presents, i sobretot als nens i nenes de Vilaseca i de tot arreu que heu vingut avui aquí. I no ens podem oblidar de tots aquells que per diferents motius no han pogut venir. Ses majestats dels reis, no ens podem oblidar mai d'ells. Venim de molt lluny. Ha sigut un llarg viatge. Però ja som aquí! Gràcies a la mà i la Gia, però sobretot a la llum dels fanalets que ens han guiat i ens heu deixat al vostre balcó. Gràcies! Gràcies de tot cor! Per nosaltres, avui és una nit molt especial. Venim carregats d'il·lusions, d'amor i d'alegria, però sobretot de molts regals
per tots els nens i nenes de Vilaseca! Perquè tots els nens i nenes de Vilaseca us heu portat bé. No se sent que venim cansats, sí o no? I els pares i les mares, que us heu portat bé. Ho han escoltat, ses majestats? S'han portat bé els pares i les mares? No en tenim cap dubte. Nosaltres, que tot ho veiem i tot ho veiem, ens agrada que ens ho digueu. Oi, Marció? Sí, sí! També us portem esperança i molta il·lusió per a fer realitat tots els vostres somnis. Sí, n'hi ha per tothom avui. Això és fantàstic. A veure, tenim la clau de la vila per entrar a totes les cases. Però com més podem entrar als regals? Missatgers, amb la clau que ens hem donat, aneu obrint totes les cases de Vilaseca. Però crec que encara ens fa falta alguna cosa més. Què ens falta? Esclar! Que la mà i la Gia encenguin tots els fanalets d'aquesta vila! Perfecte! Ben pensat! Però encara ens queda alguna cosa més. Ja ho sé! Tirar la corda! Àngels, si us plau, lligueu aquest paquet. Ben fort! Bum! Mireu l'home! Ja està agafant el seu regal! Quan s'apaguin les llums del castell, aneu tots cap a casa, que nosaltres ara venim! Àngels, prepareu els cavalls! Que comencem a repartir tots els regals! Vinga, va! Som-hi! Uau! Quasi no ho puc creure! Ja són aquí! Ja estan a punt de repartir els regals! Les majestats finalment són aquí un altre any! Moltes gràcies, les majestats! Els esperarem a casa quan acabi la llum!
muralles que amb l'arribada de ses majestats tota la vila s'omple d'il·lusió i d'alegria. M'encanta, segur que la mà i la Gia hi tenen alguna cosa a veure. Mireu, em sembla tan especial que no puc estar de fer una foto per copsar un moment. A veure... I vosaltres, que us voleu fer una foto? A veure, pares, mares, teniu els mòbils a mà? Ens fem una foto tots abans de marxar per copsar aquest moment tan i tan especial i a l'hora de somriure diem...